Doncs si t'has de donar per la vibració, doncs has d'agafar una mica d'agilitat a les mans. Veus? Una mica d'exercici cada dia en què tinguis de manipular els dits. Per exemple, treure el nus de la bandera. Poses una manera de fer exercici amb els dits. Te mamo. Qué chulo. Bueno, ¿no te las tres? ¿Ahora tú? Claro. Con tu pollo, ¿ah? Agafar més agilitat, millor, ja són les treure aquestes. Seguim. Sí. És molt important portar un dial a un dit, així no tens tots els dits disponibles. Llavors has de manipular. Una cosa. Ara, com cosim, el màstic, per exemple, la bandera. Aquí deia, la precís. Ho notes? L'altre, però no. I ja tenim un fil, una agulla, una bandera i un vestit. Què fem ara? Doncs posem aquí, cosim la bandera i el vestit. Puedo comprar una espada, que coño se me viene una espada. Ara aquesta senyera té color ja de anys, ens ha acompanyat. La pobra està una mica truc. Me cago en la leche. Ja, està fil. Veus? Ha anat del fil. Ja se m'ha anat del fil. Tot el muntatge que tinc aquí se m'ha anat.